Molt bé, doncs en aquest vídeo anem a treballar el count i el countif, que ens permetran comptar. Fixeu-vos que tenim un munt de fileres en aquest arxiu, vale? I imagineu que volem fer una estadística de qualsevol cosa. Per exemple, que volem fer una estadística de quantes persones aquí són fumadores. Llavors, tu saps que ja aquí podem venir en el filtre, treure el no, i d'aquí tindríem que els fumadors són... bueno, clar, haurien de comptar, agafar totes, i aquí veurien que hi ha 74, vale? Perquè surt el recompte. Però si ho volem tenir d'una manera molt més gràfica, el que podríem fer és fer servir la fórmula COUNTIF. Llavors, imagineu que el fiquem aquí i fiquem fumadors, vale? I aquí, a la cel·la del costat, volem que fas fàcil el recompte. Com ho fem? Molt fàcil. Venim aquí i fiquem l'igual. Igual, com sempre. Una vegada que fico igual, ja estic preparat per ficar una fórmula. I en aquest cas es diu COUNTIF. En castellà, comptar sí, en català, compta sí. Vale? Llavors, jo tinc en anglès COUNTIF. I llavors me pregunta en quin interval vull buscar i quin és el criteri que vull fer servir. Llavors, vaig a moure una mica això, sí, a veure, això es pot moure. Vale, llavors, quin és l'interval, vale? Interval i criteri. Quin és l'interval on vull buscar? Vull buscar en tota aquesta columna K. Llavors, puc fer directament clic aquí. Aquí surt K, dos punts, K. Si només volgués fer per exemple, entre la filera 2 i la filera 200, podria ficar aquí K2, K200. Això com voleu. Punt i coma per separar l'altre paràmetre. I ara el criteri. Quin criteri vull? Vull el criteri que en aquesta columna surti una S. Vale? Llavors li estic dient compten tots els quals tinguin una S. I em diu que hi ha 74. Aquí puc desfer el filtre. Vale? Ja sé que són 74, això ho puc moure aquí dalt. Ho fico aquí. Vale. Llavors, funciona? Anem a provar. Anem a canviar aquesta N per una S. Efectivament, canvia de 74 a 75. Super. Llavors, això quan hi ha un criteri de tipus text. Ho fico entre cometes. Cometes S, cometes. També podríem ficar gent de Barcelona. Faria el mateix. Faria igual. COUNTIF. I ara voldria en la població tota la columna G, punt i coma, on fos Barcelona. I aquí ja veig que tinc 10 persones de la ciutat de Barcelona. Ara imagineu que el que volem és amb un número. Per exemple, vull saber tota la gent menor d'edat. Menors d'edat. I llavors, el que buscaré aquí, torno a ficar COUNTIF, vale? Quina és la columna en la qual he de buscar el criteri? La columna J, punt i coma. I ara, què és el que estic buscant? Estic buscant totes les persones les quals l'edat és menor de 18 anys. Torno a fer el mateix, ho fico entre cometes. Vale? I menor de 18. I ja sé que tinc 23. Faig el mateix. Imagina't que aquesta persona, en lloc de tenir-ne 10 anys, en té 22 anys. Vale? Això canvia a 22. Llavors, són proves que faig per verificar que tot està bé o tot està malament. Llavors, amb la funció COUNTIF, jo puc buscar per un criteri. Ara imagineu que tinc dos criteris i vull buscar tots els solters de Barcelona, o de Lleida, per exemple. Vale? Fico aquí, solters de Lleida. Clar, hauré de buscar una funció que em permeti buscar per més d'una condició, que és COUNTIF S. Igual que if S. Vale? L'única diferència que tenen és que if permet per un criteri i if S per més d'un. COUNTIF i COUNTIF S són iguals. COUNTIF permet buscar per un criteri, COUNTIF S permet buscar per més d'un criteri. Llavors, COUNTIF S. Llavors, li he d'anar dient columna, criteri, columna, criteri. En aquest cas hem dit que eren solters de Lleida. Llavors,
Primer criteri, que en la columna L, punt i coma, surti solter barra A. Segon criteri, veieu que ha canviat? Criteri 2. Criteri 2, que la ciutat, punt i coma, sigui Lleida. I ja ho tindria. I ja sé que solters de Lleida n'hi ha 3. Vale? Podríem mirar, si voleu, molt fàcil. També ho podríem mirar d'aquí. Podríem filtrar, esborro, filtro totes de Lleida i aquí filtro tots els solters. I hauríem de tenir, efectivament tenim 3 persones que són solters i de Lleida. Llavors, això seria. Hem après a fer servir la funció COUNTIF en aquests 3 criteris i la funció COUNTIF-S amb aquest criteri.